El Nadal no seria el mateix sense decoració, llums i compres. Des de fa 6 anys, Tortosa disposa d'una atracció més que és un èxit any rere any. Sota l'atenta mirada del lluminós arbre de Nadal situat a la plaça de l'Ajuntament, la pista de gel atrau milers de persones d'arreu les Terres de l'Ebre. Un dels actius més importants a nivell d'oci i comercial que tindrà lloc aquestes properes fires de Nadal. És una manera de dinamitzar la ciutat i el nostre comerç, que pensem que Tortosa és la capital del comerç de les Terres i això ho hem de fer notar. Amb la inauguració el divendres 6, la pista estarà preparada per a rebre més de 30.000 persones amb una exhibició del Club Patí d'Artusa, que també ajudaran a patinar els més petits al llarg de les festes. A més, enguany la pista s'obrirà, com tots els anys, per a escolars del municipi. Alrededor d'uns 2.300 alumnes, que això venen a ser uns 17 col·legis, en una acció marcada dins del Pla d'Esport a l'Escola, i també coordinada pel Consell Esportiu del Baix Ebre. El Club Patí d'Artusa, que també aprofito per a dir que, com tots els anys, dijous farà un numeret d'exhibició de patinatge, vale? Col·laboren amb nosaltres, i després seguiran col·laborant tots els dies com a voluntaris a la pista, acompanyant els nens més petits. Tot a un preu de 6 euros amb descomptes si realitzen compres als comerços. El preu l'hem mantingut, continua sent a 6 euros, però que a nivell comercial se pot poden adquirir descomptes d'entre 1 i 2 euros, depenent de l'establiment. Fins i tot ne circula algun de 2x1, però això ja és disposició dels establiments que es volen fer càrrec de la promoció, de fer-los arribar a la clientela. Però la pista de gel no serà l'única atracció de Nadal a Tortosa. Hi ha una sèrie d'activitats paral·leles, com pot ser el tren de Nadal, que també se ficarà en funcionament este proper divendres a les 6:30, i també el que seria l'encesa de les llums, que també tindrà lloc a les 8 de la nit aquí a la plaça. La pista de gel de Tortosa estarà oberta del 6 de desembre al 7 de gener amb horari de 10:30 a 1:30 del migdia i de 5 a 8:30 de la tarda. La pista tancarà els matins dels dies festius de Nadal, Cap d'Any i Reis.